Bon dia, estem a l'apiari de Can Marquès de Brunyola i venim a veure una mica com tenen les abelles, la Neus i l'Enric Campi. Bon dia. Bon dia. Com funciona això? Què hem de fer? Bueno, el primer que hem de fer és fer una mica de fum per tranquil·litzar les abelles i per calmar-se. Ahir va ploure i avui doncs, estan més tranquil·les segurament perquè tots aquests dies de calor doncs, no els hi va gens bé les abelles. Bueno, el fum el que fa és tranquil·litzar-los, no? El que fa és que les abelles s'atipin de mel i estiguin més tranquil·les, més pesades i tenen menys tendència a pessigar. Per tant, elles es pensen que hi ha un incendi, es tanquen a dins de la caixa i estan més quietes. Sí, es mengen mel i al menjar mel estan més pesades i més tranquil·les. A continuació ja anem a veure què hi ha. Una mica de fum. Bueno, es veu bastantes abelles a la teulada, segurament precisament per la calor. Perquè es fiquen al teulat, està més fresc. Està més fresc i segurament està bastant ple baix. Si estan aquí dalt, segurament que deu ser ple baix. Va, una mica més de fum. Bueno, això és una caixa de tipus Langstroth, són les caixes aquestes modernes de quadros que es fan servir actualment doncs, per la producció de mel. Llavors tenim a la part de dalt un pis que és el pis que en principi hi emmagatzema la mel i un cos de cria, que és on normalment la reina pon i hi trobarem doncs, totes les larves i la mel de reserva, la mel que elles consumeixen. Per tant, la part productiva, si traiem mel, és la de sobre. En principi la mel que hi ha baix la deixem per elles i la mel que hi ha aquí dalt és la que collim. De totes maneres, aquí la collita la vam fer el mes de juny, és l'última collita de les flors de primavera d'aquí. I ara està buida, vull dir, segur que no hi haurà res. En feu gaires de quilos de mel o en fa gaire? Bueno, aquest any vam fer amb una caixa que hi ha allà, vam fer 2 caixons d'aquests, que són vora 25 quilos. Déu-n'hi-do. Però, per exemple, aquestes dues no van fer res l'any passat, o sigui que això depèn molt de cada caixa, de com està. Veiem abelles, precisament per l'efecte del fum, doncs estan menjant mel, s'estan atipant de mel. I aquí hi ha una mica de mel, vull dir, això d'aquí... Es veu, sí. Una miqueta es veu el que hi ha, però en general està buit. Per la calor no ha sigut un bon any o hi ha altres motius? No, la primavera va ser bona, perquè va ser humida. I van treballar bé. Aquí la flor principal és l'acàcia, i llavors aquest any l'acàcia va anar molt bé i van fer una bona collita. I planteu alguna cosa vosaltres aquí al voltant o és el bosc que hi ha? No, això de plantar per les abelles és un mite, Les abelles s'alimenten de la natura, això de fer cultius per les abelles no té cap interès, perquè les abelles després aniran allà on ho vulguin, no? Segurament allà el que els hi posen. Doncs això d'aquí és mel. La mel quan la cullen, cullen el nèctar, fiquen el nèctar dins de les cel·les i van evaporant el nèctar, que és bàsicament aigua, i va concentrant fins a convertir-se en mel. I llavors, un cop la cel·la està plena, el que fan és sellar-la amb aquesta capa de cera, i si l'arrenco, doncs a sota em surt la mel. Per treure la mel el que fem és, amb un ganivet, traiem aquesta capa de cera, i fiquem en una centrífuga i la mel surt disparada per força centrífuga. La mel la fan amb el pol·len. La cera, amb què la fan elles? No, la mel la fan amb el nèctar. Amb el nèctar. Les flors deixen anar una substància ensucrada i les abelles van a les flors i treuen aquesta substància ensucrada, que és aigua, bàsicament, amb un 20% de sucres, i el que fan és convertir aquest 20% de sucres, van traient-hi l'aigua fins a convertir-ho en una substància que té 80% de sucres. Evaporen tota l'aigua del nèctar fins a aconseguir la mel, i en aquest moment, un cop està el 80% de sucres i 10% d'aigua, llavors tapen les cel·les i això es conserva molt de temps. Doncs, alguna de mel hi ha, aquí hi ha una mica més de mel també. Però aquesta mel, la podria treure, però ara mateix jo ja estic satisfet i els hi deixarem, i si a la tardor que ja torna a haver-hi flors, perquè ara no hi ha res, ara no hi ha res per menjar. S'han d'alimentar del que tenen de reserves. Ara anirem a obrir la part de baix i veurem una mica la part de... A veure si veiem alguna de cria. Això sempre està tot molt enganxat.
Bueno, és inevitable que alguna vegada n'aixafem alguna. Sí. Bueno, llavors, aquí, doncs, això, en principi Aquí sí que hi ha trobarem més moviment. més abelles. A veure si es porten bé. Això està tot molt enganxat perquè les abelles ho propolitzen. El propòlis és una resina, bueno, ho cullen les abelles, això marró, tot això. Sí, tot enganxat. Això ho cullen les abelles de les resines dels arbres i ho fan servir per sellar la caixa, perquè a l'hivern sobretot perquè no hi entri aire i això. I a part és un antibiòtic molt fort, això. Si entra un ratolí se'l carreguen i el propolitza. És un producte que es feia servir per momificar, els egipcis ho feien servir. A veure, podem treure. Aquests marcs són més grans. A veure si trobem a la reina. Què hem de buscar per trobar la reina? No, hem de mirar, la reina és pràcticament del mateix tamany, és una mica més gran que les abelles, i la reina és difícil de veure-la si no és amb un eixam petit. Aquí serà bastant de casualitat que la veiem, perquè hi ha moltes abelles i pot estar amagada a qualsevol lloc. Quantes n'hi ha en una caixa d'abelles? O quantes n'hi poden haver? Bueno, aquesta caixa poder en té 30.000 o 20.000 o 30.000, no? Vale. Una caixa a l'hivern doncs en pot tenir 5 o 10.000 i a l'estiu, bueno, a la primavera, mes de juny, aquesta caixa en tenia 50.000. La reina sí que viu més d'un any? Les altres també? La reina també? pot viure fins a 3-4 anys fàcilment i en canvi les obreres viuen un mes, 2 mesos, a l'hivern 3 mesos perquè treballen menys, diguem, no? Això són larves d'abella. Clar, això és molt diferent si vinguéssim això al mes de maig, abril, maig, juny. Això està tot ple de cria de la reina, no? Però ara la reina ha parat de pondre perquè no pot créixer, no hi ha menjar. Bueno, aquí n'hi ha més. Totes aquestes celdes així són obreres. Mira, aquí n'hi ha una que està a punt de néixer, sembla. Aquesta està a punt de néixer, veus? Aquesta és una obrera... El mengem just al sortir. Està naixent. Ajudarem una mica de néixer. És fora. Perquè a nivell de... Veus que és més peluda, més blanca, perquè tenen pèl quan neixen i després... Sí que n'hi ha diverses que van naixent ara mateix. Sí, mira, aquí també n'hi ha més que neixen. 2 o 3. Això, hi ha les obreres, hi ha la reina, hi ha mascles... I després els mascles. Ara de mascles no en trobarem. Els mascles, ara a l'estiu se'ls carreguen tots i no en queda cap. Tenen alguna funció els mascles? Bueno, acoplar-se amb la reina per la descendència, no? Però a part d'aquesta funció que la fan al mes de... a l'època més bona, l'època que hi ha flor i que hi ha abundància, que és l'abril, maig, juny, doncs després ja està, se'ls carrega. S'ha acabat la seva feina i... Sí, s'ha acabat la feina i els elimina. I aquí dins veuríem algun ou. La reina pon l'ou aquí dintre, de l'ou en surt un cuc, i d'aquest cuc, un moment donat, es tanca aquí dins, com un cuc de seda, no? Sí. Fa la metamorfosi i de cuc passa a insecte. Perquè això, la cera, els hi poseu vosaltres? Bueno, els hi posem una làmina fina i llavors les abelles el que fan és estirar-la i donar-li profunditat pels dos costats. Té una paret al mig i fan creix la cera, la fabriquen elles i construeixen aquestes cel·les. Per què és hexagonal? Podria ser rodona, quadrada o...? L'evolució els ha portat a trobar aquesta forma. Diuen els físics i els científics que és la forma que permet més capacitat, més robustès en la construcció. Aquí veiem aquestes taques diferents, això és el pol·len. Si la mel és el sucre o els espaguetis o l'arròs, això és el bistec. El pol·len l'emmagatzemen també el cullen de les flors, en forma de pols, i el fiquen aquí dins, el porten a les potes, que això difícilment ho veurem ara, perquè de pol·len no n'hi ha tampoc ara. El porten a les potes i se'l treuen de les potes, el fiquen aquí dins i amb el cap l'apreten i llavors això és la seva reserva de proteïna de cara a passar l'estiu. A la que passa l'estiu sí que es tornen a animar una mica... Sí, això a partir del setembre es tornen a animar i al setembre és possible fer alguna collita de mel. Ara a l'estiu, si volgués fer mel, m'hauria d'anar al Pirineu.
Aquí no hi ha res, no hi ha cap flor ara mateix. Això a nivell de cicle, per tenir-lo clar, és això. A març es comencen a despertar, entenc? Sí, febrer, març, això també depèn de cada lloc. Si estiguessis al Maresme, doncs comencen al febrer. Vale. Aquí comencen al març entrat, Santa Coloma és bastant fred. Sobretot ara mateix hi ha hagut la colza sí. Els agrada molt, els estimula molt, i llavors jo els vaig deixar que s'atipessin de colza i que creixessin. L'eixam creix, cada dia augmenta de població d'una forma exponencial, i en el moment que comença l'acàcia, que jo miro les plantes i vaig mirar, en el moment que es veu les flors, els hi poso els queixons aquests de sobre. Vale. Perquè ara l'hivern quedarà amb el queixó de baix, solament. Per l'escalfor? Sí, perquè deuen ser més reduïdes, més recollides. Vale. No? Perquè aquí ara a l'estiu se'ls hi posa això, aigua, se'ls hi posa alguna cosa per aquí prop? Bueno, aquí a Can Marquès hi ha un parell de basses, per tant, ja compto que d'aigua en tenen prou. Si estiguessin en un lloc que no hi hagués res d'aigua, sí que s'ha de tenir en compte. A veure, si tenim... Vols que n'hi tirin aquí o no? No, sempre el fum el fem a dintre, però bàsicament anar controlant, si jo et dic més, i si no... Fixa't que aquesta té una gran cria, això vol dir que en pocs dies totes aquestes abelles naixeran i la població augmentarà considerablement. Han vist la necessitat d'això, l'haver-la dividit, que són poques? Sí, de créixer i bueno, és també una mica sorprenent, perquè amb aquestes temperatures que ha fet últimament... Mira, aquí hi ha un mascle. A veure si ho gravem, crec que és diferent. Veus? Té els ulls més grossos, té el cul rodó, és una mica més gran que les abelles, que les obreres. Sí, això són les làmines que posem nosaltres, sí. És l'original o aquí ja hi han treballat una mica? No, aquesta és original. Veus que està ben plana, però per l'altre costat ja l'han començat a treballar. Es veu que ara no té la profunditat. Veus aquí? Com comencen a... a voltar-ho. A afegir-hi cera. Aquí es veu larves ja d'una certa edat. No sé si hi veus els cucs a dintre. Veus uns cucs enrotllats? Està blanc. O sigui que de l'ou, el tercer dia neix un cuc i aquest cuc durant 8 dies creix i el 8è dia fa un capullo, diguem, tapa la celda. Perquè això mesura amb l'edat, ja no la larva, fan diferents tasques o l'obrera sempre fa la mateixa? Bueno, fan tasques, però són reversibles, depèn una mica de la necessitat, però quan són petits, joves, o sigui, quan acaben de néixer, bàsicament el que fan és ajudar a alimentar les altres larves, o sigui, aquests cucs no es mouen, per tant les obreres hi han de portar el menjar. Fan tasques de neteja, posteriorment fan tasques de vigilància a l'entrada i diguem que al cap de quan ja són, i si hi ha necessitat i són ja una mica adultes, és quan surten a collir mel i pol. Algun consell per a algú que vol començar o s'hi vol ficar? Bueno, l'experiència és que s'ha de fer un curs de formació. L'apicultura no s'aprèn així autodidacta. Jo recomanaria a tothom, perquè s'ha d'entendre molt bé la biologia, tota la base biològica del funcionament de les abelles, per després poder decidir cada vegada què has de fer. I pràctica, doncs ajuntar-te amb un apicultor professional, amb algú que hi remeni, i anar-hi, i llavors... Si no, és un fracàs segur. Està ple de gent que ho ha intentat i que no ha fracassat, per tant, conèixer molt bé la natura, la flora, està molt al cas del temps, de la meteorologia. Exacte. No, per això també entens el seu cicle, això que necessiten en cada moment. La meteorologia ens està canviant una mica la manera de fer. Jo, quan vaig arribar aquí fa 40 anys, doncs la mel fluïa, però a carretades, no teníem que fer gairebé res. Llavors va aparèixer la barroa, després ha començat a haver-hi aquest canvi climàtic, que les flors que teníem llavors ja no donen. El bruc, per exemple, era una mel principal aquí i ara mateix no se'n fa de bruc, o se'n fa molt poc. Sí, aquesta, tenim cos de cria i 2 pisos, perquè aquesta és la que va fer la mel. Aquelles dues ja he dit que no havien fet res, en canvi aquestes va treballar molt bé, no? I veurem a veure com... Per tant, a nivell de quantitat d'abella, si aquella n'hi podien haver-hi 20 o 30.000, aquesta n'hi ha moltes més? Aquesta pot haver-hi 50 o 60.000, Vale. Bueno, està a fer alguna cosa, això que brilla és nèctar ja. No sé què collons deuen trobar, però alguna deuen trobar, no sé, perquè és ben curiós, La mel que treus d'una caixa sempre és la barreja de diverses mels. Si hi ha molt
castanyer doncs pots tenir un 80 o 90% de castanyer, però sempre hi haurà alguna flor Extra. barrejada, no? Llavors, jo, per exemple, a l'acàcia el que faig és això, fer-los créixer amb la colza, i com que quan acaba la colza comença l'acàcia, en el moment que comença l'acàcia li poso els caixons, no abans. Vale. I llavors tinc moltes probabilitats de que la mel que facin sigui d'aquella Vale. planta. Perquè t'interessa que només sigui d'acàcia, té més Sí, bon gust? O... perquè és una mel molt més apreciada, la colza és una mel que de seguida es pren. Vale. Clar, els sucres de cada flor, del nèctar de cada flor són diferents, i segons el tipus de sucres, perquè de sucres n'hi ha molts, de sucre, sacarosa, fructosa, maltosa, depèn de la proporció de cada tipus de sucres, doncs a vegades es pren o a vegades és líquida, per això trobem mels líquides i mels preses. Vale. Ep, tenim una reina. Sí. Epa, veus? Sí que és més gran, és més llarga. L'abdomen en forma de pastanaga, una miqueta més llarga, i és una reina jove, perquè l'eixam va venir fa poc, o sigui, va fer el mes de juny. No se li junten al voltant, com deies? No, això és... Que diguem que, suposo quan està tranquil·la, quan va ponguent, doncs a darrere té una colla que la van netejant perquè pugui seguir ponent, no? Però ara mateix l'únic que fa és córrer perquè està acollonida, segurament. Aquest eixam, de fet en diem un nucli. L'eixam és quan són les abelles soles. En el moment que l'eixam està dins d'una caixa és un nucli. I aquest nucli, a la tardor, si creix una mica, el passarem a una caixa més grossa. Una caixa de 10 quadros, aquests són de 5 quadros. I segurament l'hauré d'alimentar perquè a la tardor no tindrà prou temps per créixer i per fer reserves. Vull posar-li mel. I a la primavera que ve pot ser una possible caixa que faci mel. Per tant, és a any vista, sempre que fas abelles. Sí, això de voler posar abelles i tenir mel... Provar mel al cap d'un mes no funciona així. És una cosa que s'ha d'invertir, has de deixar créixer, i ens hem d'esperar d'un any per l'altre per ja poder tenir una caixa en producció, i si totes les coses van bé, podem tenir una bona collita. Si es fan bé les coses, si elles tenen un bon any. Exacte, si la meteorologia va bé, si les plantes també fan nèctar i tot plegat. Doncs res, si voleu saber-ne més, a l'Escola Forestal fem un curs d'iniciació i allà us donaran tots els contactes i tots els coneixements que necessiteu. Esteu convidats a anar-hi. Check!